Vinga, va, anem a canviar de qüestió. Parlem d'un tema que està doncs, molt en la nostra societat i que avui l'Helena Crespi, com estàs? Molt bé. Ens planteges un debat al voltant d'això. A més, la gestació subrogada s'està, diríem, normalitzant com una nova manera de tenir una criatura, però d'entrada és un procés que és il·legal a Espanya. I a més, ens preguntem si hem reflexionat prou sobre les conseqüències d'aquest mètode. L'Helena Crespi ho ha analitzat i ens presenta les seves conclusions en el llibre que ella mateixa porta aquí a les mans, El negoci dels nadons. En el llibre planteges qüestions, Helena, tan fonamentals com si la maternitat és un dret. Mm-hmm. Jo crec que no, hem passat com per sobre d'aquest debat, la maternitat o la paternitat. Exacte. Sí, és un tema molt polèmic, no? Perquè és tenim dret a tenir criatures, o sigui, s'ha de garantir que peti qui peti tinguem la possibilitat de tenir una criatura, o potser és un desig que pot ser molt fort i que ens pot, a més, causar molt malestar si no ho aconseguim, però no deixa de ser un desig, no? És com un dels grans temes ètics i de vocabulari que se'ns planten damunt de la taula i que, a més, rifirrafe es crea, Clar, i com que la ciència ha avançat prou com per poder aconseguir, lògicament, no en el 100% dels casos, que algú que no pugui ser pare o mare doncs, ho pugui aconseguir, sembla que hagin passat per sobre d'aquest debat. No? Mira, ens acompanya la Mireia Pintó també i el Lluís Camada. Bona tarda. Hola. Benvinguts aquí al Planta Baixa. Finalment, heu decidit renunciar a ser pares, que jo entenc que no ha estat una decisió que sigui fàcil, no? No gens. La veritat és que no ho és. Per moltes coses que ha comentat ella també, en el fons tu creus que ho seràs i no et planteges en cap moment que el teu cas serà, no sé, en el meu cas, mare. No? No, és que no t'entra al clap, perquè penses que és una cosa que segur que passa, que ja forma part d'un dret de viure i de ser dona. Clar, perquè també hem crescut en una societat que ens ho plantejava com una, no? Com una etapa més, sí o sí, a la vida. No? Seguint aquest protocol que et diu la societat del que toca, no? I com a parella, doncs, evidentment, i com a dona, sobretot, que hi ha una petita pressió extra, crec, doncs tens aquell moment de dir, ara toca ser mare. I dius, ah, i com és que no? I aquí entra doncs, això d'on està el desig, on està el dret, on estan els valors en l'àmbit, dius... Entres en unes lluites emocionals i psicològiques bastant intenses. La veritat és que jo ara, un cop viscut, puc dir que hi ha molta intensitat darrere, molta. Fa quant de temps que vau acabar de prendre la decisió? Després explicarem que ho vau intentar, no?, de moltes maneres. Sí, de fet, vam assistir a una clínica de reproducció assistida. Vam fer dos intents i fa més o menys un any, una cosa així. Després del segon intent fallit, vam decidir que ja n'hi havia prou, que sobretot aquests dos intents ens havien portat un cost emocional molt gran i que no ens veiem amb esma de seguir. Per tant, no us vau plantejar doncs, altres escenaris que, d'entrada, per exemple, hi ha l'adopció, no? Que sembla que la gent com descartat a vegades, o la gestació subrogada, l'ovodonació... O sigui, encara hi havia camí per recórrer. Lògicament, cadascú actua segons els seus principis, no? És que això que estàs dient és clau perquè realment... jo ho dic sempre, fins i tot per sort, com a parella, en aquest sentit anàvem a una. Nosaltres teníem clar quin era el nostre desig com a pare i mare, a nivell genètic, que fos del nostre, no, partint de la nostra part genètica, i teníem molt clar ja des del principi que no entràvem ni en espermadonació, ni ovodonació, ni adopció, ni altres fórmules com la que planteja l'Helena al llibre. I això, vulguis o no, és una contradicció perquè et tanca portes i aquest discurs et persegueix en l'entorn, però... Sí, hi ha moltes maneres de ser mare. Aquest és una cosa que reps molt i que activa fins i tot sensacions. Jo parlo des de la mare, perquè ell ho viu de la seva manera, diferent ho vivim, però ell també ha viscut la seva. Però passes el de, ostres, no ho desitjo prou? Realment no desitjo prou ser mare, com per no lluitar amb totes les alternatives que tinc? I has de tornar a parar i tornar a escoltar i dir, a veure, però què és el que tu i la teva parella desitges? No et desubiquis, escolta't a tu, perquè amb tota la gran intenció això passa, i passa en l'entorn proper, en l'entorn no proper, el veí de dalt, de baix, que et pregunta si tens fills i si no, i et passa, en el nostre cas, una mica la nostra vivència, la nostra personal, no volem generalitzar en res, en la reproducció assistida, no? En la insistència de les altres opcions que hi ha.
quan tu des del primer dia ja has plantejat que només tenies unes alternatives i d'allà teníem molt clar nosaltres, pels nostres valors propis, com ho volíem fer, no? Parlarem del següent pas, doncs, era pagar, no?, per poder tenir, engegar tot aquest procés. Però m'agrada molt que hàgiu vingut els dos, i ho dèiem abans a la redacció, perquè sempre, lògicament, parlem de la pressió sobre les dones per ser mare i com ho vivim, i, en fi, és indubtable, no?, per què parlem de les dones, però també és bo parlar amb els pares que també han de fer aquesta renúncia a fer de pares, a ser pares, no? I m'agradaria que ho expliquessis també, perquè crec que ho sentim poc, no?, per part dels pares. Molt poc, sí. Sí, sí que és veritat. No, jo reconec que ella potser tenia una pressió social, no?, familiar, de tot l'entorn, que jo com a pare o com a possible pare no la tenia, no?, o potser no la vivia amb la mateixa intensitat. És cert que en el moment de la renúncia, el moment en el que dius no seré pare, no serem pares, el dolor hi és, i segurament no es poden comparar, no? Perquè al final els dolors no són comparables, però ha estat molt dur, ha estat molt dur com a ésser humà. La renúncia és molt dura, però sí que és cert que tota aquesta pressió que ella ha tingut, jo no l'he tingut, a mi ningú m'ha qüestionat perquè havia renunciat, ella sí, no? I en aquest sentit, potser els homes ho tenim una mica menys, anava a dir més fàcil, però no és més fàcil, és menys difícil. Ja. No sé si també potser et trobaries menys qüestionat en cas de, no ho sé, d'haver fet el pas de la gestació subrogada. Tu alertes al final l'Helena en el llibre a dir, escolta, estem parlant pràcticament de comprar nadons, no? Sí, sí, és un negoci, és a dir, aquí hi ha com el punt, no?, que hi ha un moment de molta vulnerabilitat, no?, en la vida d'una persona que decideix ser mare, ser pare, i en aquest punt de vulnerabilitat és on entra tota aquesta indústria, perquè no ens n'hem d'oblidar, és una indústria, és a dir, generalment sempre surten com les excepcions en les que tot ha anat rodadíssim, però no deixa de ser una indústria que mou milers de milions d'euros a nivell mundial, que va a l'alça i que el que està fent és aglutinar possibles dones gestants, portadores gestants. Avui rebia un anunci, no? Vol ser portadora gestant per ajudar les famílies? Portadora gestant. Portadora gestant, no? Perquè una altra pugui tenir una criatura. Jo crec que aquí s'hi barregen com moltes coses, no? Però tu, perdona, eh? Tu rebies un anunci així? Tu perquè... Me l'ha enviat avui una companya. Te l'ha enviat algú que... Era una publicitat per Instagram. Ah, sí? Era una publicitat d'Instagram, no? I la Mireia abans deia... No, les dones rebem una petita pressió extra, una petita enorme, és a dir, en el moment en què neixes, veuen una vulva, t'associen és una nena, per tant, en l'imaginari col·lectiu de tothom hi ha la maternitat. Yeah. En l'imaginari de tothom. Sí, sí. I se'ns educa per fer pràctiques ja per aquesta maternitat, no? Llavors, haver de renunciar és molt difícil i a partir d'aquí és on la indústria s'agafa, no? No pateixis, que jo t'ajudaré si tens diners. Si no tens diners, no t'ajudo. Volia parlar d'això dels diners i de l'expressió portadora gestant. En base a com diem les coses, ens creem uns marcs. Si dius portadora, estàs cada vegada més lluny de ser mare, malgrat que estiguis embarassada. I, per tant, estàs fent una funció, no sé, però no sé qui... Vegem quadres, no? Diríem, una cosa com molt mecànica, pràcticament, com si aquella persona, malgrat portar una criatura en la seva panxa, es desvinculés emocionalment del fet, es desvinculés biològicament del fet. Jo he parlat amb dones nord-americanes a Catalunya Ràdio de com ho fan, i veus totes les situacions, però francament només ho fa aquella noia que necessita diners. Per una banda. I per una altra banda, hi ha empreses que tu dius que guanyen molts diners, però és que, a més, fan frau. Un cop ho he dit, Subrogalia, el 2017, que jo vaig tenir l'oportunitat d'entrevistar Didac Sánchez, que era el pederasta del Raval i que ja havia, diríem, trencat la relació amb José María Gil Prados, que era l'home que l'havia abusat, van fer unes entrevistes perquè hi havia diverses parelles, algunes eren heterosexuals, però sobretot les parelles homosexuals dels homes, els hi prenia
prenien el pèl de mala manera i figurava que l'esperma, no sé quin procés, doncs la congelació havia anat malament i, per tant, havien de tornar a fer una donació, tornar a fer tot el procés, havien de tornar a pagar, estaven hipotecats. I aquesta gent, jo, cloc, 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 a l'entrevista, em van acabar a la ràdio per una altra banda i a mi ens van portar al jutjat. Ens van portar al jutjat, diríem, i tenia una demanda... No, no, per això, i perquè els havia fallat, els havia fet les ofenses, i al final, i em demanaven 20.000 euros. I allà vaig entendre, o sigui, de quina manera arribaven a aprofitar-se del patiment de la gent, del desig de les parelles que no, per descomptat, van guanyar, eh? I allà vam acabar amb un no-res, però del desig de les persones, i sobretot de les persones amb menys nivell cultural i fins i tot amb menys nivell econòmic, que feien de tot per pagar un cop, dos cops, tres cops. Ara veia que quan començava la Sílvia parlava del llenguatge dels seus portadores, que feies aquesta cosa que us ho dèieu entre vosaltres, a dir, és que justament això és el que pensàvem, no? És que hi ha molt llenguatge en tot aquest món. Era això el que m'identificava, és que realment hi ha tantes paraules i tant llenguatge utilitzat per etiquetar moltes coses en aquest procés, que pesa. La veritat és que ja tens l'esforç del procés, perquè és intens emocionalment, psicològic, com a parella, perquè pensa que et toca moltes àrees, però a més hi ha moltes etiquetes socials, moltes històries que encara afegeixen més pes. I a vegades no som conscients. Jo al principi fins i tot no era conscient d'aquest pes. Evidentment vaig començar a entrar en un entorn, a conèixer dones, volia... Jo soc psicòloga, la meva especialitat és en el procés de dol. Jo he viscut dols personals, llavors estava entrant en un dol que no el trobava reconegut enlloc. I era una de les coses que em plantejava. Llavors aquí te n'adones de la quantitat de càrrega que la dona, en aquest cas, perquè és la que majoritàriament et trobes, per això jo m'agrada compartir-ho amb el Lluís i que hi hagi també la presència de l'home, perquè realment també hi ha molt aquí, no? Però, uf, la càrrega és immensa i ho vas veient amb miralls amb altres dones, no? La càrrega social, la pressió social... Ara ja espero que no... Pots caure molt en aquesta vulnerabilitat tu mateix, fins i tot, eh? I tot tenint clar, i ja et dic, podria dir-me així, la part aquesta d'ostres, està tenint clar les coses, arrosses molt el límit dels teus propis valors, amb tot el que deia abans, jo perquè ell moltes vegades em col·locava en els nostres valors. I deia, sí, sí, però és que el desig i l'emoció, la intensitat de l'emoció, penses, puc entendre que es pugui arribar a la gent? Una cosa que teníem molt clara nosaltres és no ens volem hipotecar les nostres vides, no volem que sigui un procés que cremi la nostra vida, no volem invertir-hi tot a nivell de cap, de diners. No, és un intent, una oportunitat que ens donem i si no, parem. És fort, perquè és aquest missatge de tot és possible, tot és possible, i si és que no és perquè tu no has volgut, per què no has volgut? Estàs en aquesta roda... És que dona per molt. Crespi, moltíssimes gràcies. Deixem-la aquí. El negoci dels nadons, la gestació subrogada, si voleu donar-hi voltes una vegada més, aquí teniu el seu llibre, altament recomanable. Gràcies, Mireia i Lluís, també, per venir a explicar-ho. I explicar-ho, a més, d'aquesta manera, i tots dos. Gràcies, Sílvia.